Doncs avui al sofà de les golfes sec jo que ja tocava, perquè avui tenim una estrena important del videoclip del nou hit musical de les golfes, de la Tacones. Ja vam veure fa un parell de setmanes la reacció de Maria Mercè Martorell a la música i avui l'hem convidat. Maria Mercè, bon dia. Hola, bon dia, què tal, Adrià? Perquè ja tenim el videoclip. I el teniu acabat? És que sou uns cracs. Escolta, ja havíem tingut el Jo Soy Pepera, el famós Jo Soy Pepera, eh? Bueno, allò va ser algo increïble. Tant el dia que el veu presentar, allà a la Sala Zero, que va ser fantàstic, i després, bueno, va arribar tot arreu, eh? Que sapigueu que va arribar tot arreu. I ara tenim un nou hit que encara no hem desvetllat quin és el tema, quina és la versió, però és molt actual. És molt actual i, a més, jo no hi dic res, he mantingut el secret, absolutament. Tothom t'ha preguntat o què? Sí, a nivell del grup municipal, però quin és? Res, aquí s'ha de veure en el moment en què vosaltres ho desvelleu. El que sí que sabem és que és de les Pintades de Tarragona, no? Bueno, jo ni tan sols això hi he explicat. Doncs anem cap allà i veiem-lo. Anem a veure. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Bueno, Maria Mercè, ja estem acomodats, ja has vist que tenim públic, tota la redacció de Radio Ciutat i la gent de Quimera. A més, un goig de... Perquè ells tampoc ho han vist, eh? Si se m'enganxa alguna cosa de la joventut. Avui és estrena exclusiva per tots nosaltres. La gent haurà d'esperar després de les eleccions, és quan ho estrenarem, però avui ho podem veure nosaltres privilegiadament. Perfecte. Preparada? Per algú som els protagonistes, no? Doncs vinga, endavant. Bueno, què tal? Xulíssim. Molt, molt, molt bonic. Molt bonic. Què més t'ha agradat? Bueno, tot. Tu, a més, vas fer cameo, també, eh? Jo vaig fer cameo, el que passa és que aquesta vegada no me la sabia. L'altra vegada ens va quedar que ja volíem anar a fer bolos tots dos junts, perquè, clar, ho vam fer molt bé. Però aquesta vegada, com que no m'havies passat la lletra, no me l'havia posat. Era sorpresa i no podia. Era, no la podia. Però molt bé, molt bé. L'has passat bé? Molt bé, passant grande. Jo amb vosaltres sempre m'ho passo molt bé. Doncs esperarem que passin les eleccions i la resta de la gent anirem fent xup-xup. Haurem d'esperar una miqueta, però val la pena, no, l'espera? Calladet, eh? Jo no diré res. Ja sé que vosaltres no ho desvelleu. Doncs ja sabeu, properament el videoclip en estrena.